No more mozzarella e mambo italiano. Try an enchilada with a fish of bacalao and hey gumba. I love how you dance rumba, but take some advice, paisan, or learn how to necessita, el primer de tot necessita que els déus i les deesses que fan avui el paper isquen per a la col·locació del primer ball. Per favor, déus i deesses que veieu, que sou avui. Per a fer aquestes 4 obres, hem fet la meitat, ens queda esta meitat. Això se fa primer per a veure que hem treballat, ho hem fet molt bé i que ho podem fer molt bé, i segona per a satisfacció personal, perquè l'altre dia us ho passarem bé. Sí. Vos ara si voleu a passar millor, pensant que ja és l'últim, i per tant ho heu de donar tot. Narradora 1, quan acaba li passa Pria, ¿vale? ¿Està clar? Narradora 2, a qui li passes? A Menelau. Vale, i Menelau a qui li passa? A Tetis. Vale, i Tetis a qui li passa? A la narradora 1. Vale, i la narradora 1 ja se'l queda, veritat? Micro 4, què serà? A qui li passes? Era, a qui li passa el micro? A la criada. 1, vale. Afrodita, no li canvia a ningú, vale? Afrodita el tens tot el temps. Vale? Ara, mentre jo me'n vaig a l'altavora a donar instruccions per a que entre el públic, vosaltres calfem, vale? El mateix que l'altre dia. Y mi abuela también, no sé qué. Bueno, mucho es porque quieren perder Tengo mucha ganas de teatro que va a hacer es una feina molt dura, treballa molt, així que si no repetimos, que si us agrada, doncs que al final aplaudiu i que si no, pues que jo sí que l'obra. Desde la montaña de Olim domina el món. Els meus símbols són l'àguila, perquè també domina el cel, i aquesta la paz de llaves. Vais a ver todo que de cambiar. ¿Qué tiempo? Tiempo.
Now it's a mambo, mambo Italiano, a mambo, mambo Italiano, go Joe. You mixed up Siciliano, or you calabrese, do the mambo like crazy. And a mambo, don't want a tarantella, a mambo, no more the mozzarella, a mambo Italiano, try an enchilada with a fish of bacalao and a gumba. I love how you dance rumba, but take some advice, paisan, learn how to mambo. If you're gonna be a swear, you ain't gonna go nowhere. Hey, mambo Italiano, hey, mambo Italiano, go Joe, shake like a Giovanni. Hello, quesadilla, get a happy in the feet, so when you mambo Italiano. Shake it, baby, shake it, 'cause I love it when you're taking me and hey, Jadro, you don't have to go to school. Just make a little beat bambino, it's like a vino. Kid, you're good looking, but you don't know what's a cooking till